Hola, bon dia. Soc la Mireia de la Maravilla i avui us ensenyaré com fer pa amb el preparat de farines Nice to Mix You que teniu aquí. El que farem serà un pa de tef. Hem agafat el que hi ha en una de les bossetes, que és el preparat de farina per fer tef, 250 grams. Tenim 10 grams d'oli, 5 grams de llevat de París o llevat fresc. Aquest llevat el trobareu al supermercat en paquets de 25 grams cada paquet i us dura uns dies. I llavors 250 grams d'aigua. Molt bé. El que farem serà, anem a barrejar tots els ingredients, posarem la farina en aquest bol gros, ho farem a mà perquè així serà més fàcil per fer-ho a casa. Això es pot fer a mà, amb un robot de cuina, amb un mini pimer, es pot fer de qualsevol manera. El tema és que hem de barrejar bé els ingredients, no hem de pastar-los, perquè això són farines sense gluten i no cal que les pastem, només les hem de barrejar. Llavors, perquè el llevat faci més efecte, el posarem a dintre de l'aigua i el desfarem. Així l'ajudem a que se barregi millor amb la farina. Barregem bé, ben desfet. Aquesta aigua és tèbia. L'aigua tèbia ajuda a que se potenciï més ràpid el llevat. Per tant, el barregem bé i llavors ho tirarem tot aquí dins. I finalment hi posarem l'oli. Barregem tots els ingredients. Com us he dit, no cal pastar, només s'han de barrejar. Com veieu, la massa ja està ben barrejada, tots els ingredients ben barrejats. Veieu com queda? I ara el que farem serà deixar que fermenti. El temps de fermentació pot ser de 20 minuts, mitja hora aproximadament, depèn de la temperatura que faci a l'exterior. Això afecta més a que el pa en faci més via o menys via de fermentar. El taparem aquesta massa. Nosaltres en aquest cas hi hem posat un plàstic, podeu fer servir un drap. En tot cas es tracta de que no es faci una crosta a sobre i així tingui la força per poder fermentar. Penseu que això són pans sense gluten i no tenen el gluten, per tant no tenen força per estirar-se cap amunt. Necessitem facilitar-los al màxim possible la fermentació. Ara anem a comprovar si la pasta està ben fermentada. El que farem serà, podem retirar una miqueta la pasta, així partir-la pel mig. Veieu que fa com uns ulls, ha esponjat una mica. Això vol dir que ja ha fermentat. A partir d'aquí anem a formar el pa. Ens hem preparat una miqueta de farina d'arròs mateix, pot ser el mateix preparat que tingueu, o sigui, una mica i prou, i el posarem aquí sobre de la safata. Ara bolcarem tot el preparat que hem fet aquí, sempre ho aprofitem tot. Veieu, és molt senzill, només ho hem fet tot a mà i tirem una mica de farina a sobre perquè així no se'ns enganxa les mans una mica, perquè si ens passem, el que passarà és que quedarà la massa massa dura. En posem una miqueta i prou, l'estirem, el xafem bé i el cargolem. Si se'ns enganxa els dits, ens anem posant una mica de farina, però sempre poqueta, El anem cargolant. Veieu que queda ben cargolat. La part de la junta la deixarem a sota i l'únic que farem serà aixafar-lo una mica i ja el tenim preparat. Doncs ara ja tenim el pa preparat i el que farem serà tornar-lo a deixar fermentar un quart d'hora més i llavors ja anirem per enfornar-lo. Ara el que hem fet és preescalfar el forn a 180 graus, li hem posat un platet amb aigua perquè també se vagi escalfant aquesta aigua i faci vapor, que això va molt bé pels pans sense gluten,
de manera que fa, el que hem dit abans, no fa crosta i permet que pugi millor i que sigui més esponjós aquest pa. Llavors, abans d'entrar-lo al forn, farem com tots els forners, que és un tall al pa. Veieu que ja, sense fer res, ja s'està obrint una mica. Quan sigui dintre el forn, amb el vapor d'aigua, el que farà serà que s'irà obrint més i creixerà per munt. Ara, com podeu veure, el tall de sobre s'ha obert bé. Com que ja hem esperat uns 20 minuts, hem tret la safata que teníem a sota i hem posat una reixa perquè s'acogui bé de la part baixa del pa i hem tret l'aigua que feia de vapor. Ara el que ens interessa és que faci crosta, que s'acabi de coure de dins i aquest procés trigarà encara uns 30-40 minuts més. Sempre penseu que depèn de cada forn. Haureu de fer una mica de proves. Aquesta és la fressa que ha de fer, com de tambor buit. Ja tenim el pa enllestit, l'hem posat aquí en una reixeta perquè se refredi juntament amb els altres pans que hem fet avui. I res, esperem que us hagin servit aquestes instruccions per fer un pa de mig amb el preparat de tef o de qualsevol altre gust de Nice to Mix You.